Hola, bon dia. Esteu a Cabrera de Mar, jo sóc Santi Noé, que junt amb el meu cosí Jaume fem el que se'n diu la Societat Horticultura Noé i ens dediquem, a part d'altres verdures, al cultiu del pèsol de la floreta. El pèsol de la floreta és una varietat autòctona d'aquí del Maresme, potser es fa en altres contrades, però aquí principalment hi ha el gruix de la producció. En aquests moments el cultiu no és que estigui molt avançat, encara no el collim, està creixent, però el pèsol de la floreta és característica per l'alçada, pel porte de la planta, que arriba gairebé als 2 metres. És una planta vigorosa, però que potser no és tan productiva com altres varietats, com ara l'otrill o altres varietats que potser produeixen més pèsols, però en contrapartida el que té és que és un pèsol molt saborós. És molt apreciat sobretot per la dolçor. Els restaurants el que valoren és això, la dolçor que té. Aquest cultiu, com tots els que fem a casa, el certifiquem en producció integrada. I d'altra banda també fem venda directa des de casa mateix. Els nostres clients venen a casa a comprar-nos el producte una vegada han fet la comanda. També diversifiquem la nostra comercialització amb el pèsol que estem parlant, sobretot amb els restaurants i botiguers també, però els restaurants sobretot són restaurants que ens aprecien molt el producte perquè és un producte de qualitat, que l'única manera de poder-lo cultivar, com que hem dit que té poca productivitat, és que algú ho valori, per tant, es vegi capaç de pagar el preu que es mereix.